En el nostre dispositiu s'ha creat una icona que és la pissarra amb els nens a dins i cliquem per poder començar a treballar. Un cop a dins hem d'afegir la nova conta, és a dir, hem de clicar, afegir la nova conta i afegir les dades del correu que teniu d'escola. pallac.cat. Un cop heu introduït el vostre usuari, cliqueu a Següent i heu de posar la vostra contrasenya. I ja entrarà a l'aplicació. En aquest cas, a la pantalla ja veieu les diferents classes que teniu adjudicades a dintre el Classroom. Ara anem a veure com funciona l'aplicació Classroom. Entrem a dintre la icona de la pissarra amb els nens. Un cop entrem, observem les diferents classes que tenim. I ara, per exemple, entrem a llengua catalana. Si observeu, veureu que s'assembla molt a si ho fem amb l'ordinador, com ho heu fet a l'escola. A la part inferior, per això, tenim els 3 aspectes que veieu a la part superior amb un ordinador. A la part esquerra tenim l'Stream, el tabló o el taulell d'activitats. Al mig tenim el Classwork, el trabajo de classe o el treball d'aula, que és on surten les diferents tasques que us han posat. I a la dreta del tot hi tenim la people, persones o persones. Això que us surti en anglès, en català o en castellà depèn de la configuració del vostre dispositiu. Si ara cliquem a les 3 ratlles, veurem que a les 3 ratlles se'ns desplega tot de diferents aspectes. Si cliquem a classes, tornem a veure totes les classes que tenim adjudicades. Tornem a clicar a les 3 ratlles, veurem que hi ha el calendari, que no li farem cap ús de moment, i després veurem que tenim el to do, tarees pendientes o tasques pendents. Si entrem aquí, veureu que us apareix diferent informació. El primer que veieu ara és l'Assigned, que són les tarees assignades, que són les feines que us han assignat i que heu d'entregar. En el mig, el Missing, són les tarees sense entregar, les tasques que no heu entregat. I el Done són les tasques que heu fet, que estan completades. A la primera us apareixen les que no tenien data d'entrega, a la segona opció són les fetes amb antelació i a continuació teniu les fetes aquesta setmana, la setmana passada o anteriors. Si us hi fixeu en el desplegable, a continuació us apareixen les diferents assignatures per on també podeu clicar i anar. Torno a entrar a llengua catalana i finalment a la part inferior teniu 4 aspectes que actualment no necessiteu aprendre'ls ni saber-los fer anar.